pensem que és important que que existeixi el consens al voltant d'una mesura de govern d'una Barcelona lliure de violències masclistes. Volem que aquesta sigui, a més, una mesura de mandat marc, com ho van fer el 2015, de la qual després sortiran de ben segur un munt de programes i de mesures específiques, i que ho faci amb el major consens, perquè pensem que també és la clau de l'èxit de fer de Barcelona una ciutat pionera en la lluita contra les violències masclistes. La mare que la va. El primer és crear aliances. Pensem que hem de seguir interpel·lant a la societat en general, a la ciutadania, però en particular als homes. El present és feminista és una campanya que dona un salt, jo crec que substancial, de les anteriors. Ei, per on vas? Com ha de voler que l'acompanyis? Es tracta aquest enllací de dir-li als homes d'una manera molt clara que han de tenir un rol actiu en la lluita contra les violències masclistes i que han d'assumir aquest rol. És un dia molt important per Ciutat Vella, per la cultura i per la sanitat pública. Per nosaltres, com a ciutat, era urgent, no podia esperar més, resoldre la qüestió d'un CAP, que és un equipament de primera necessitat, una qüestió bàsica de l'estat del benestar a la nostra ciutat, i que, per tant, els veïns i les veïnes tenien tota la raó del món a ser exigents i a demanar que això tingués una solució, i una solució digna amb caràcter immediat. Finalment, haver trobat aquest acord que permet que el CAP finalment s'ubiqui a l'espai de la Misericòrdia i que el MACBA sigui ampliat en la mateixa plaça amb un nou edifici, ens sembla no només satisfactòria, sinó també ens sembla un bon exemple de diàleg i d'interlocució entre administracions, entre tots els actors que participaven.